Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un pis, 3 habitacions amb una terrassa espectacular. Primer de tot, comentar-vos, tenim un edifici seminou, una de les habitacions, aquesta seria la suite amb bany. Vale? Fixeu-vos que tenim aquí al costadet un armari empotrat fet a mida. Us faig el vídeo ràpid perquè no el vull massa llarg. Fixeu-vos, quarto de bany, i directament, part del redador que tan gran que hem vist, cuina, menjador. La veritat és que ho tenim tot superpràctic, superpràctic. Aquí trobaríem la tercera habitació i fixeu-vos, el caramelo d'aquest pis és la seva terrassa. A part del tancadet que s'han fet, que s'han guanyat com una quarta habitació, tenim aquesta terrassa tan maca a la part de darrere. Com veieu, aquí els crios podran jugar amb bicicleta i fer barbacoes amb els amics sense cap problema. A més, tenen un quartet amb aquest costat d'aquí que per deixar coses us anirà superbé. És un edifici cara vista i, com ja sabeu, s'apropa l'hivern, per tant, necessiteu un bon pis, podeu trucar-nos. 973 10 22 86. Ens veiem aviat. Us deixo amb aquestes vistes.